Aquest curs 2017-2018, de fet ja n'hem parlat en altres ocasions, vam crear el Consell dels Infants, és el primer Consell dels Infants de la història. En els alumnes de 5 i 6 d'Albert Tallat els diem que han fet història, perquè és el primer, i ha resultat una experiència molt, molt, molt gratificant, molt educativa, amb la que s'hi ha implicat tota la comunitat educativa. El Consell dels Infants de la Vall d'en Bas comença a caminar el mes d'octubre de l'any 2017 i bàsicament consta de sessions de treball amb les classes de 5è i 6è, on a part d'escollir el tema, a partir del treball que fan els alumnes de desenvolupar aquell tema que han escollit, redacten propostes concretes per la Vall d'en Bas, i en total, des de tot el treball que es va fer, es van redactar una cinquantena de propostes, però evidentment la feina gran ha estat ajuntar-les, resumir-les, que tot això s'ha fet d'acord amb ells, amb els nens i nenes d'aquest cicle superior, i al final s'han concretat amb 11 propostes, que són les que es van presentar en el ple d'aquest Ajuntament al desembre de l'any passat, i que l'alcalde va fer el retorn fa escassos dies a la mateixa escola, com ell ben bé deia. Només a destacar la gran implicació dels nens i nenes. Ha estat realment un procés molt participat i molt participatiu, i també la gran implicació de l'escola i del seu equip directiu i de l'equip de tutors i tutores que ens han ajudat i ens han empentat en tot aquest treball. L'enorme seriositat amb el que els alumnes, com deia molt bé en Lluís, aquí ha participat i s'ha d'agrair molt l'enorme feina de l'equip de mestres, també dels pares, de les famílies, que indirectament hi han col·laborat, però si recordem el dia del ple extraordinari on van venir aquí tots els alumnes i van presentar les propostes, i el dia que ho hem retornat, el bon fer, la seriositat, les ganes de transmetre-ho, per mi penso que això és impagable, no? Perquè tot educa i tots eduquem, i a més ara fa poc hem fet un primer programa pilot a Ràdio Bas, en el que han explicat tota l'escola les diferents activitats que han fet durant el curs, i destacaven ells també molt, per ells també ha estat important, perquè s'han sentit escoltats, no? I això ho valoren molt més fins i tot del que ens pensem, i només per això ja paga la pena, no? I una mica el fet que en democràcia tots som importants i que és bo que tothom opini, digui i proposi, no? Aleshores, els de cinquè es van centrar molt en propostes mediambientals, i els de sisè es van centrar molt en temes de lleure i esports. Curiosament, alguna va coincidir. En resum, de totes les propostes, una era tot el tema de la recollida selectiva d'escombraries, de deixalles. Aquí, abans del Consell dels Infants, ja havien fet una redistribució dels contenidors a la vall, però sí que és cert que a partir també del que ells comentàvem, a tots els locals socials hem afegit uns contenedors selectius perquè es pugui fer millor la recollida, i algunes papereres les hem distribuït millor, n'hem posat algunes de noves. Pel que fa, ens demanaven, no?, el fet de que estudiéssim altres maneres eficaces, no?, de recollir, preocupats pel medi, i ens ha coincidit, i els hi vam explicar també, amb l'experiència pilot que s'ha fet des del Consell Comarcal, des de SIGMA, que ja es va fer al seu moment la presentació, que hi ha hagut quatre nuclis de quatre municipis diferents de la comarca que hem fet aquesta experiència. Una va ser les Olletes, i aleshores els hi hem explicat en general l'estudi, com ha anat, què és el que s'ha valorat, quina sembla que pot ser els millors sistemes per millorar la recollida selectiva, i per tant ha quedat tot
volguda i sense voler, en certa manera, doncs molt, molt lligat. També estaven molt, molt interessats en el tema de la campanya de la mobilitat sostenible, tot el que fa referència a la sostenibilitat. Dir-vos que ja estem adherits per l'any 2018, que és el setembre. Un cop més farem aquesta anada en bicicleta fins a l'escola, però a més hi vam afegir, que també va ser una demanda de temes de mobilitat sostenible, vam tenir a prova dos vehicles elèctrics a la brigada, que els vam retornar també com havia anat i si realment era factible a la vall per les dimensions, que és que sí. Ens vam presentar una subvenció, també els hi vaig explicar. Estem a l'espera de que si podem entrar o no aquesta subvenció per adquirir un vehicle elèctric. I després també vam fer una important jornada de transició energètica, en el que vam parlar tant de mobilitat com d'energia solar domèstica, i bueno, que va ser molt reeixit, que va participar molta altra gent i altres col·lectius, i que també s'emmarca en el que ells demanaven. Aquí sí que els vaig demanar disculpes, jo crec que a vegades també ens equivoquem, i és bo dir que ens equivoquem. Em va saber greu que en el cartell, per exemple, de tensió energètica, la paraula Consell d'Infants no va sortir. Es va oblidar de recordar que era una activitat que també proposava el Consell dels Infants, que és el que farem sempre a partir d'ara. I després tenim, per dir-ho tot, tres qüestions més. Una és que demanaven que l'espai de Can Trona, que és molt cèntric, s'habilités un espai on es pogués anar a fer treballs, on bueno, es poguessin trobar amb els altres joves i no tan joves, per compartir tasques de l'escola, de l'institut, i estem treballant molt seriosament perquè això sigui una realitat el curs vinent. Després ens van demanar, també pensem que és bo que si les coses no es poden fer, no tot es pot dir sí, i explicar el per què. Ens demanaven estudiar la possibilitat de cobrir la piscina municipal. Els hi vam explicar ara per ara és impossible pel cost que té, perquè no és només posar una bombolla i ja està, significa molt més, però en fi, està sobre la taula i no vol dir que ho aparquem, sinó que ho estudiarem i recuperarem alguns estudis que ja havíem fet. I per últim, per resumir, que sortia tant els de Medi Ambient com els de Lleure i Esports, que es barrejava, era el tema d'anar aconseguint que els diferents pobles de la vall es connectin per bicicarril. Això ja estem treballant, perquè a més, sortosament fa poc ha sortit una subvenció important des de la Conselleria de Territori i Medi Ambient, que a més és probable que fem alguna cosa conjunta com a Consell Comarcal, perquè aquest tipus d'ajuts has de ser una població de més de 20.000 habitants, si és de menys has de fer-ho conjuntament, i estem treballant en fer efectiu poc a poc aquesta idea de poder connectar els pobles, es poden recuperar camins, per poder connectar els pobles de forma sostenible i que la gent pugui caminar, doncs, com és l'actual bicicarril, no? Que veus que hi ha molta gent, no només que va en bicicleta, no, sinó que hi paisatge, etc. Sí, en resum i tancant, se'ls va aquest retorn, se'ls van donar xifres, i només puc dir que ha estat un plaer enorme poder tirar endavant aquest Consell dels Infants, i que agraïm com més, perquè si no es poden fer les coses, la implicació de tècnic i de comunitat educativa. I continuem, estem treballant ja en el següent Consell d'Infants del curs 18-19.